Sí, el meu nom és Albert Pons, sóc estudiant de Ciències Polítiques a la Universitat Pompeu Fabra de Barcelona i sóc militant d'Esquerra Republicana. La peculiaritat de Menorca és que ha estat sempre l'illa més, més catalana, més esquerranosa, tal vegada pel tipus de turisme que tenim i tal vegada també per la història que hem tingut. Ara celebren tricentenaris arreu dels països catalans, quan a Menorca just duim 200 anys d'espanyolitat. Després hi ha una altra cosa que la gent ha d'entendre i que és que les Balears no existeixen. Entenc que això pot ser un poc xocant, però el que existeix és Menorca, Mallorca, Eivissa, Formentera i Cabrera. Tal vegada Cabrera existeix un poc menys perquè no hi ha vida intel·ligent, només hi ha militars. I per tant, el més important és entendre que només hi ha projectes polítics per a cada una d'aquestes illes si s'entén des d'aquesta realitat social i no s'entén des de les Balears com una comunitat política. Really? Bueno, les Illes Balears no existeixen, l'únic que ens uneix és, són dues coses, que és la mà i la catalanitat. Per tant, des del segle XIII a Balears es dona la catalanitat, no? I per tant no es pot donar ni imperialismes ni aquest tipus de coses perquè ja estem en aquesta terra. I per tant, les illes només es relacionen amb això. Eivissa i Menorca, per exemple, tenen relació zero, és a dir, no hi ha cap tipus de comunicació, no hi ha cap tipus de comunicació entre elles. La raó d'això, no, és que no ho sé tampoc. És que no hi ha relació. Bé, nosaltres sempre hem defensat des de les posicions de l'esquerra sobiranista de Balears que el que fa falta és desglosar el govern de les Illes Balears fins a fer-lo a mínims i per tant empoderar els consells insulars de cada illa, que són els verdaders governs de cada una d'aquestes illes, seguint la postura política de que cada illa és un subjecte polític i una comunitat política, i per tant un país i un projecte de país català. Per tant, hem de tenir tres països catalans, no com a realitats, com a tres realitats que poguessin ser el País Valencià, Catalunya i Balears, sinó com a múltiples realitats que es podrien donar. Nosaltres el que defensem és que cada illa tingui dret a decidir per ella mateixa i per tant triï quina serà la seva relació amb la futura república catalana per ella mateixa. Es doni com es doni, si a Menorca es tria seguir amb una comunitat política com poguessin ser Balears confederada amb Catalunya, es donaria això. Si Menorca vol ser un estat propi, ho serà. Això és el que defensam, el dret a decidir de cada illa. Really? Els percentatges que es donen sobre el 2012, de fet a petició aquestes dades del govern del Partit Popular, és que a Eivissa hi ha un 3% d'independentisme net, estem xerrant de gent que s'autodeclara independentista. Després vindria la part forana de Mallorca, que seria un 7%, després pujarien a Formentera amb un 14% i Menorca amb un 20%. Un 20% és el tant percent d'independentisme que tenia Catalunya l'any 2005. Bé, Maó i Ciutadella representen dues realitats, perquè Maó esdevé capital de Menorca en temps anglès. Maó era una ciutat més de tipus comerciant, més de tipus obert al comerç i a Europa a través d'aquest comerç. I Ciutadella esdevé capital a la catalanitat, molt abans que Maó, evidentment. I clar, a nivell arquitectònic i a nivell inclús cultural, són d'aquella vella Catalunya. Aquella vella Catalunya on hi havia nobles, pagesia i poble. No, a Maó això no es veu tant. És una ciutat més de comerç, en tot cas seria més d'aristocràcia que no de noblesa, molt més, amb més ateneus, més de tipus cultural. De fet, Maó és la capital de Menorca, però Ciutadella abarca la catedral. I jo crec que això ho diu molt. Les relacions de Menorca en Catalunya són totals perquè Barcelona fa de capital regional dels països catalans, que al final són la Mediterrània Occidental. Els estudiants de Menorca van molt majoritàriament a Barcelona, els metges de referència estan a Barcelona. La nostra referència metropolitana està a Barcelona i no a Palma.
hi havia una entrevista que se li feia a un company de Mallorca i se li demanava quin és, per fer un pot de broma, quina és la capital de Menorca, Maó o Ciutadella, i responia Palma. I mentre això sigui així, no podem avançar en res. Per tant, serà relació directa en Catalunya. Really? Bueno, és evident que sociològicament a Menorca es donen tres tipus poblacionals, sobretot dos. Un que és la població assimilada, no? I que per tant ja està assimilada per les eines de l'estat espanyol, i després hi hauria una població més de tipus autòcton, que és més bona de convèncer a nivell d'avançar políticament per Menorca, i no tant pensant en termes de nació espanyola. I després hi hauria un tercer bloc minoritari que es mouria per interessos pecuniaris, no? Per interessos monetaris o per interessos propis. Jo crec que el que no podem desestimar és que els menorquins rebem això que passa a una part de la nostra nació, es reconegui o no com a tal, com a algú important. I per tant, estiguem a favor o estiguem en contra, és algo que sabem que ens afecta. I com que sabem que ens afecta, nosaltres, des de l'esquerra sobiranista d'aquest país, sabem que això acabarà duent a una majoria social a Menorca. Perquè sabem que els menorquins se'n donaran compte d'aquesta república catalana que ha de ser i no pot ser d'una altra manera exemplar, ho veuran com un projecte de futur davant una Espanya que es vol recentralitzada i que es vol uniformitzada. Really? Bueno, és evident que durant una part de la història Menorca ha estat el primer punt de l'estat espanyol i per tant era una posició de defensa. Però el més cert és que no ho fèiem per Menorca, sinó que ho fèiem per aquest imperi que ells tenien. Menorca ha estat una eina de jugueta per aquest estat i per tant no ha pintat res aquesta illa dins l'estat espanyol. I per tant l'oportunitat que s'obre ara és una oportunitat de que els menorquins podran no només decidir quina relació tenen amb l'estat, sinó quina relació tenen amb les altres illes. I per tant, aquest fet impositiu de muntar comunitats polítiques com ells, el seu lliure albir, no? Com ells voldrien, això s'ha acabat. No? I per tant, fa falta explicar als menorquins l'oportunitat històrica que s'obre amb aquest procés polític. Vale. Bé, la política lingüística i cultural que ha duit el govern Bausà del Partit Popular a Balears és una política de genocidi lingüístic i cultural que el que cerca és folcloritzar la llengua i la cultura d'aquesta terra, que és la catalana, i per tant, fins a un cert punt, ho arriben a aconseguir, no? Perquè hem d'entendre que durant 4 anys, per exemple, de política educativa, el que fa és que una persona, un al·lot, que entra a ESO amb 11 anys, acaba SESO i ha viscut 4 anys amb el model lingüístic que el que fa és folcloritzar la seva llengua i cultures. Per tant, això és demolidor. Si això ho extrapolam a que haguéssim pogut fer 8 anys, entenem que és una persona que comença i acaba tot l'institut, diguem-ne, és a dir, ESO i batxillerats, amb aquesta política lingüística i cultural. Really? Folcloritzar vol dir que la llengua i cultura dels menorquins queda relegada a àmbit familiar, a àmbit de cançó i a àmbit de carrer, però no a àmbit de respecte. La llengua de respecte passa a ser castellà, la llengua d'ofici passa a ser castellà. Quan tu no obligues o no fas que l'administració pública t'hagin d'entendre en la teva llengua, fas que la teva llengua sigui de segona o de tercera. Bueno, es ve que des de les eines de l'Estat el que es crea és un nation building, una construcció nacional que l'únic que fa és centralitzar i homogenitzar l'Estat, i ho fa a partir d'una de les nacions que conformen l'Estat espanyol, que és la nació castellana. I per tant, és cert que fins a un cert punt s'ha assimilat una part de la població menorquina sota aquestes directrius. Però també és cert que des de la democràcia es reviu aquest esperit de lluita en favor d'allò que és nostre, de la nostra llengua i de la nostra cultura. Bé, jo entenc que els països catalans són la nació cultural i identitària dels menorquins, i per tant hem d'aspirar a ser algo amb la resta de la nostra nació. I per tant els països catalans es aniran conformant tant com les parts d'aquests països catalans
com pugui ser el País Valencià, Eivissa o Mallorca, es va insumant en el projecte de l'Estat català, de la República dels Catalans, que no caben en el Principat de Catalunya. I per tant aquesta república, federal o confederal, serà el que vulguin els seus ciutadans. No? I per tant, si els menorquins veuen el futur polític, per exemple, en aquests països catalans, ho han de poder exercir per ells mateixos, no han de dependre de ningú més. I per tant aquests països catalans, que seran federals o confederals, seran a partir de la voluntat dels seus territoris. Really? Jo crec que es fa palès a nivell associatiu i a nivell de carrer que els joves han tornat a agafar una flama que havia quedat bastant apagada. I els tants percents d'independentisme, però no només d'independentisme, sinó de lluita social, de lluita pel medi ambient, es reviuen a un tram de joves que podrien venir des 30 per avall. No? I per tant és molt esperançador. I la gent, sobretot, una cosa que jo trobo bastant rellevant, és que es desfan els tabús. És a dir, tu pots estar a favor o en contra de la independència, pots estar a favor o en contra de la lluita feminista, però els tabús que significaven xerrar de feminisme, xerrar d'independència, s'estan acabant. Jo crec que, per una part dels països catalans, a partir de que la República Catalana sigui un estat nou d'Europa, per una part d'aquests països catalans sí que es podrà començar a xerrar i encetar ja aquest debat. I no allargaró molt més de 10 a 15 anys. Jo crec que sí, hi haurà parts que costarà molt més, però tant com es vegi que això funciona, no? I que l'estat espanyol és un projecte de passat, perquè no podem oblidar que l'estat espanyol, després de la sortida de Catalunya, s'haurà de reformular, i segurament es reformularà centralistament, es reformularà amb la idea de províncies d'Isabel II, i per tant això és un projecte molt poc engrescador pels menorquins i per tant, i per la resta de països catalans. I per tant, el Principat de Catalunya i la seva independència és la llavor clau i definitiva perquè els països catalans es donin en un temps no molt llunyà, diguem-ho així, o mitjà termini. Really? Bé, jo crec que hem de diferenciar dos partits polítics. Un seria Aramó, que no és ben bé un partit polític, és una agrupació d'electors. En Mahó sempre havia guanyat el Partit Socialista i fa 4 anys va guanyar el Partit Popular i una part de l'esquerra maonesa va dir prou, va dir que l'alternativa no podia tornar a ser el Partit Socialista, sinó que havia de ser el poble mateix de Mahó. I el poble mateix de Mahó es conforma a través i es conjuga a través d'Aramó, que és una plataforma d'esquerres, sobiranista, verda, menorquinista, i que defensa tot allò que jo entenc que és poble i tot allò que és bo per seu poble. I després hi hauria una altra cosa que és més d'àmbit polític en quant a ideologia política, que en aquest cas és més per Menorca. Més per Menorca també sorgeix com a punt d'inici d'una força alternativa en el Partit Socialista de Menorca i sorgeix de la unió de Partit Socialista de Menorca, que és el PSM, que és Partit Nacionalista d'Esquerres, Esquerra Republicana, que jo mateix en form part, i Iniciativa Verds Equo. I convenim que els tres punts principals seran aquests, seran l'esquerra, seran el sobiranisme i seran la política verda i republicana que ha de fer que el poble s'empoderi i passin de ser individus a ciutadans. Really?